18 de juliol de 1936. Després de l'esclat de la Guerra Civil, s'encetar arreu del país una gran persecució religiosa. Per evitar aldarulls, Vidal i Barraquer va abandonar el Palau Arquebisbal i es va refugiar al monestir de Poblet. No vull que per mi es vessi ni una gota de sang. La seva declaració mostra la seva voluntat d'evitar tot enfrontament al voltant de la seva figura. El dia 23 va ser detingut i un escamot el va traslladar a la presó de Montblanc amb el seu bisbe auxiliar, doctor Borràs, entre d'altres. Avisat del perill que corria, el conseller de la Generalitat, Ventura Gassol, envià l'endemà una delegació armada que conduïa el cardenal fins a Barcelona i aconseguí que el dia 30 de juliol s'embarqués en direcció cap a Itàlia. Amb 67 anys, el cardenal començava així un camí sense retorn, lluny de la seva terra i de la seva gent. Exhorto els meus benemats sacerdots que es mantinguin allunyats de tota política de partit, per tal que puguin encaminar millor les ànimes cap al cel. Que preguin i se sacrifiquin per elles, sense cercar ni el propi interès ni comoditats personals.